El claustre de Sant Domingo serà l'escenari dels 4 concerts del Festival Inca Jazz que es realitzarà a les 21 hores durant tots els diumenges del mes de juliol. La present edició, cada grup està especialitzat en estils diferents. Amb aquesta heterogeneïtat, l'esdeveniment serà més atractiu. De fet, amb la programació s'ha fet una aposta clara per la qualitat d'artistes locals, però també nacionals i internacionals. Una sèrie de concerts que se duran a terme el mes de juliol, els diumenges del mes de juliol, i que comptaran amb 4 actuacions. Una el primer diumenge amb Eva Fernández, una veu i un saxo soprano excel·lents, després Déjà Vu, un quintet de jazz mallorquí, Muriel Grossman, una músic de jazz anglesa que resideix a Eivissa actualment, i per tancar tindrem la Glissandro Big Band, com sempre, que tancarà el festival. L'any passat la recaptació d'Inca Jazz va ser per la Fundació Esgarrover d'Inca, amb una recaptació de 3.500 euros. En aquesta edició els diners aniran destinats a UNAC. Nosaltres dirigim aquest projecte per unir el que és la música i traslladar tots els beneficis als nostres usuaris, com a través d'una formació en dansa-teràpia a tots els monitors, perquè així serà un projecte que tindrà una continuïtat i a través de la dansa unim tots els beneficis de la música, com hem dit, a través de l'expressió corporal, dels al·lots sobre expressar el que senten, les seves emocions i augmentar el seu coneixement tant del propi cos com d'aquí i ara. Inca Jazz s'ha convertit en una cita obligada per tots aquells a qui els agrada el jazz.